Després del reconeixement esportiu al camp, amb l'ascens a tercera, el Reus continua rebent felicitacions per l'èxit assolit. Des de l'Ajuntament de Reus s'ha fet una rebuda institucional a tots els integrants del club, on han estat felicitats per l'alcalde de la ciutat, Carles Pellicer, i també pels diversos regidors, regidores i candidats de les llistes electorals. Al Saló de Plens, el Batlle ha fet entrega d'una placa commemorativa en la qual es reconeix la fita aconseguida el passat diumenge. Posteriorment, la comitiva roig i negra ha sortit al balcó del consistori, on ha celebrat l'ascens amb alguns aficionats presents a la plaça. Molt orgullós de l'equip que s'ha format, dels objectius doncs, que al final s'han assolit, i anem a per més. Esperem la temporada vinent que sigui igual o millor que l'actual i no res, desitjant que s'acabi això de la millor manera possible i seguir disfrutant d'aquest moment. Des de diumenge només pitar l'àrbit crec que és una sensació i un sentiment inexplicable, no es pot explicar en paraules perquè és només els que sentim els colors que ens hem criat des de la base jugant per aquest club poder tornar a l'equip on com a mínim ha d'estar és algo que no té paraules. I molta felicitat. Que fa dos partits contra el Valls vam ser 2.400 espectadors que ens van seguir a l'estadi. L'últim diumenge vam ser vora 2.000 i esperem aquesta afluència de públic i aquí animar a tots els reusencs que estimen els colors, que estimen el futbol i no només reusencs, sinó tota la comarca que s'adhereixi en aquest èxit, perquè nosaltres el que volem és bon futbol. La rebuda ha finalitzat amb un brindis de celebració a la sala de Evarist Fàbregas i una foto de família a les escales de la Casa de la Vila.